ens suposa molt, molta il·lusió, i és un premi a la feina ben feta que han fet els nostres antecessors, sobretot el Pere Bordes, que ens va deixar el setembre passat, i bueno, ara tenim el casal que tenim, i és un casal maquíssim, perquè hi ha moltes activitats, fem excursions, hi ha català, hi ha informàtica, hi ha billar, i bueno, la tira de coses. Vull dir que si els de Vall d'Oreig no sabéssim què fer, podríem estar tot el dia al casal i no passaria res, perquè a més fem excursions llargues de 8 dies, ara al juny anirem a les Illes Gregues, i bueno, amb un creuer, i bueno, ens ho passem molt bé. Convidem a tothom que vulgui vindre a veure el casal. De moment el casal és molt petitó, és molt petitó. Però segurament que el setembre-octubre ja ens donen l'escola Bressol, que l'hem de reformar una miqueta, i llavors allò serà més gran. I cabrem tots, i em sembla que hi haurà ping-pong i tot. Bueno, esperem que sí, que això ens hagi donat molts ànims i molta força per poder-lo millorar molt. A partir d'ara, què sé jo, busquem gent jove que ens digui quantes activitats més podem fer. De moment estem limitats perquè el casal és molt petit. I està clar, voldríem fer moltes coses, però no tenim lloc. Però a partir del setembre espero que puguem fer moltes coses, que ens donin moltes idees, anirem mirant altres casals, què fan, què no fan, i a més, juntar-nos moltes vegades. I bueno, estem oberts a tot el que ens digueu.